Però la jornada ha estat, jo crec, una manera com interessant de poder veure com funciona tot per darrere, no? Jo havia participat alguna vegada a la professió de truca jove, però clar, el fet que no hi hagi infants, ni joves, ni res, canvia molt la perspectiva de tot. Sí, jo és la meva primera trobada que preparo des de dins la comissió. I entenc que és una experiència de la qual podem conèixer, no? Tota la feina prèvia que hi ha darrere d'una trobada de monitors, que és molta. I que sí, sí. Moltes vegades queda tapada, fins i tot per coses del dia a dia, que la gent ho dona per fet i la veritat és que tot té un significat i un perquè que prèviament, bueno, ho hem estat treballant sí, sí. Aquest any nosaltres. Jo crec que ha estat una preparació una mica frenètica, però sí, entretinguda.